Manu, Anja, Marc, Adrià i Martí i jo, el Xavi, i presentarem el juliol. La insulina és una hormona fabricada pel pàncreas. El pàncreas està contenta de l'estómac. La insulina és una hormona que s'injecta a la sang per ajudar la glucosa i que pugui utilitzar com a font d'energia pel nostre cos. La gent diabètica s'injecta la insulina amb xeringues diàries, així el cos entero. Fins aquí el nostre projecte. Esperem que us hagi